El director del Magnànim, Vicent Flor, i el diputat de Cultura, Xavier Rius, acompanyats de tots els guardonats, Jordi Julià, Teresa Broseta, José Vicente Pascual, Manel Marí, Constantino Molina, Bruna Generoso i Raquel Vázquez, han presentat en roda de premsa al Movim les obres guardonades als Premis València i València Nova de la institució Alfons el Magnànim Centre València d'Estudis i d'Investigació, així com l'acte de lliurament d'aquests reconeixements. Què pensem? Que obri una nova... un nou període i esperem que cada vegada més fructífer. Sense abandonar la línia ja històrica d'aquests premis, vull dir, ja van agafant un perfil que creguem tant dissenyat per el director com amb el suport, òbviament, de l'àrea de cultura i de la Diputació en general, pensem que serà molt interessant i fructuosa. La institució Alfons el Magnànim enceta una nova etapa després dels canvis polítics al capdavant de la Diputació. És per això i, segons han explicat, la convocatòria 2016 dels Premis ha incorporat nombroses novetats. L'edició de Premis València, que més llibres tenim? En tenim 7. I la idea és seguir apostant perquè cada vegada en tinguem més llibres i, per tant, primera qüestió, l'any passat en tinguérem 5, en col·laboració en 3 editorials, en Bromera, en Versàtil i en Hiperion. I per primera vegada, sé que sona estrany, però per primera vegada el Magnànim també edita llibres dels seus premis, que pareix una cosa bastant normal, però que no ho era fins ara. La segona, el compromís del Magnànim en el valencià, la llengua pròpia dels valencians, és la primera vegada que tenim un nombre major d'obres en valencià que en castellà. El valencià sabeu que és una llengua minoritzada i que les institucions públiques han de donar-li suport. Dels 7 llibres tenim 4 en valencià i per descomptat també 3 en castellà. La tercera idea que vull compartir amb vosaltres és el compromís del Magnànim en la gestió pública. Hem comptat amb jurats independents, amb representants de les editorials i el que li tocava presidir tots els tribunals, que era el diputat de Cultura Xavier Rius, ell no ho dirà perquè no li correspon dir-ho, però jo sí que vull dir-ho, s'abstingué en qualsevol votació, amb la qual cosa no ha hagut ninguna intervenció política a l'hora de triar els premis. I també... Els guanyadors han estat rebuts per la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, a la seu principal de la corporació.